President, senyories, segons les dades que conté l'informe sobre l'estat dels serveis socials a Catalunya 2016 del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya, que la consellera Dolors Bassa va fer arribar recentment per carta a la nova ministra de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat, Dolors Montserrat, l'aportació de l'Estat a programes socials s'ha reduït en un 88,28% en el període 2011-2015, període que coincideix precisament amb el govern del Partit Popular. Així mateix, aquesta carta que la consellera va fer arribar a la ministra manifestava de manera expressa la voluntat de la consellera de parlar aviat amb la ministra i d'expressar personalment la voluntat de la consellera per explicar la tasca que està duant a terme al davant del departament. Ho dic només perquè els fets demostren que el govern de la Generalitat sempre ha defensat un diàleg sincer amb l'Estat, cosa que no té res a veure amb la imposició del diàleg. Des del 2011, 11 dels 16 programes cofinançats per l'Estat han estat suprimits o han quedat sense dotació pressupostària. El Pla d'Acció per a Persones Grans, el Pla de Voluntariat, el suport a les famílies en situacions especials, la conciliació de la vida familiar i laboral, els programes específics per a dones, el programa d'emancipació de joves, el programa de prevenció dels maltractaments infantils, el Pla d'Acció per a Persones amb Discapacitat, el programa d'atenció a la dependència, nivell acordat, el fons d'acollida, integració i reforç educatiu per a immigrants, el programa per a menors d'edat immigrants no acompanyats. Fixem-nos per un moment en el desglòs del finançament dels serveis socials de Catalunya. Pel que fa a la Generalitat de Catalunya, l'any 2015, si ens centrem en el pressupost inicial del departament, el pressupost previst per finançar programes de serveis socials va ser de 1.846 milions d'euros, essent el pressupost final destinat de 2.090,88 milions d'euros. Això representa el 8,41% del conjunt del pressupost executat pel total dels departaments de la Generalitat. Pel que fa als ens locals, l'any 2014 el pressupost dels ens titulars d'àrees bàsiques de serveis socials destinats a serveis socials bàsics va ser de 415,14 milions d'euros, un 3,5% d'increment respecte al 2014. La Generalitat de Catalunya, per altra banda, aporta el 66% del cost dels equips dels serveis socials bàsics, dels programes i projectes i dels serveis d'ajuda a domicili. Si veiem l'Administració General de l'Estat, que tal i com hem dit anteriorment, cofinança programes de l'àmbit dels serveis socials, del total dels 16 programes existents de serveis socials esmentats, només 5 es mantenen. El programa de prestacions bàsiques de serveis socials, que és el Pla Concertat, la intervenció social integral del poble gitano, el programa d'assistència integral a dones i menors d'edat víctimes de violència de gènere, el Pla Nacional de Drogues, la gestió de pensions no contributives. A mode d'exemple, i si observem dades més concretes, el Servei Bàsic d'Atenció Social prestat a través dels Equips Bàsics d'Atenció Social, EBAS, va atendre 893.303 persones l'any 2015, és a dir, una taxa de cobertura de la població d'un 11,9%. En conclusió, la moció conseqüència d'interpel·lació presentada pel PDeCAT, integrat en el grup parlamentari mixt, en el sentit de revertir i incrementar els recursos aportats per l'Administració General de l'Estat als programes i serveis socials que gestionen les comunitats autònomes, ens sembla que va en la mateixa línia argumentativa i d'acció política del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies pel que fa als greuges de l'Estat, que generen tensions a la tresoreria de la Generalitat i, sobretot, dels ens locals. Estem especialment d'acord, òbviament, amb el cofinançament de la dependència al 50% i a l'assumpció per part de l'Administració General de l'Estat de les cotitzacions dels cuidadors no professionals, així com tot allò que té a veure amb potenciar les polítiques a les famílies i a la infància i a l'adolescència. A la Generalitat de Catalunya impulsem un model basat en la cartera de serveis socials com a instrument per assegurar l'accés a les prestacions garantides del sistema de serveis socials de la població que les necessiti, determinada per la Llei 12/2007 de Serveis Socials. En definitiva, treballem incansablement per dissenyar i desenvolupar un model d'estat del benestar avançat i potent
que situa les persones al centre de les polítiques socials, pensant en una república catalana que serà socialment justa. Moltes gràcies, senyores i senyors senadors.